Ciutadanes i ciutadans de Catalunya, demà commemorem la nostra Diada Nacional i us convido a tots i a totes a participar dels diferents actes que s'organitzen arreu del país, cadascú d'acord amb les seves pròpies conviccions, amb la visió que tenim d'un país divers i plural, però amb tot l'entusiasme i tota la força. Cada 11 de setembre, el país demostra que som una nació orgullosa de la seva gent, orgullosa de ser com és, un país d'elecció, una terra d'acollida, oberta al món, que mai deixa de mirar Europa. Som una nació on ens cuidem els uns als altres, generant prosperitat, creant oportunitats per tothom i facilitant que tots i totes puguem desenvolupar el nostre projecte de vida en llibertat. Això és Catalunya i això ens omple d'orgull. La vida de més de 7 milions i mig de persones, la vida de tots i cadascú de nosaltres, amb les nostres pors i inquietuds, amb les nostres il·lusions i les nostres esperances. Catalunya és això, la seva gent, la voluntat de ser, la voluntat majoritària de decidir allò que volem ser, fent-nos nostra la bandera de la democràcia, el progrés i la llibertat. Perquè aquesta és la via per construir un futur millor, un futur plenament lliure, un futur que tenim a les nostres mans. Precisament perquè ser un país també vol dir tenir cura de tothom, aquest setembre 25.000 nens i nenes de 2 anys han començat l'escola bressol sense que això suposi un cost afegit per a les famílies. Per primera vegada, l'I2 és gratuït en el sistema de Catalunya, una mesura del tot revolucionària que volem fer arribar a tots els infants de 0 a 3 anys, perquè crea noves oportunitats, ens enforteix com a societat i ofereix un futur millor als nostres fills i a les nostres filles. Construir la nació, també i sobretot, vol dir això, estar al costat de la gent, estar al costat de la ciutadania. Vol dir mostrar-nos ferms en la defensa de tots aquells fonaments a través dels quals donem forma al país, com l'escola en català, una eina imprescindible per la cohesió social i que hem aconseguit salvar gràcies a una nova llei que reforça el consens lingüístic i educatiu de Catalunya. Per primera vegada en els últims 7 anys, cap centre educatiu veurà com li imposen un 25% de classes en castellà. I això, indubtablement, és una excel·lent notícia. Estar al costat de la gent també vol dir impulsar tots els canvis i transformacions que el país necessita, com l'energètica pública, del tot determinant per ser sobirans en aquest àmbit, com el hub digital i audiovisual, importantíssim per potenciar la indústria audiovisual catalana i en català, com l'impuls de les polítiques de recerca i coneixement, o com el desplegament del Pacte Nacional per la Indústria que acabem de signar amb el conjunt d'agents socials i econòmics del país i que es tradueix en noves inversions, noves empreses i nous llocs de treball. Governem amb aquesta mentalitat transformadora, tenint clar cap a on hem d'anar, pensant en la gent, sense oblidar ningú, sense menystenir cap territori. Governem pensant en la Catalunya sencera. Per això, en un moment d'alta complexitat com l'actual, estem redoblant tot l'esforç per acompanyar la ciutadania davant el creixement de la inflació. Sabem que aquesta tardor i aquest hivern seran molt complicats. L'escalada de preus està afectant seriosament a moltes empreses de tots els sectors. Està afectant directament a totes les famílies, posant en risc la recuperació econòmica, accentuant les desigualtats i abocant molts ciutadans i ciutadanes a tenir dificultats per arribar a finals de mes. Davant d'aquest escenari, el govern està actuant i ho seguirem fent sense descans amb la mateixa decisió que amb la crisi de la Covid, que avui ens porta més que mai a enfortir i apostar pel nostre sistema públic de salut i els seus professionals. Catalunya és la seva gent. Per això la prioritat del govern de la Generalitat és estar al costat de la ciutadania, especialment en moments difícils com el present. Però les urgències del moment no ens han de fer oblidar que el conflicte polític amb l'Estat resta pendent de resoldre. I aquí és important posar en valor que estem aconseguint retornar el conflicte cap a la política. Estem aconseguint retornar el conflicte d'on no hauria d'haver sortit mai.
ho fem arribant a acords per facilitar la fi de la repressió, per acabar amb l'amenaça de la judicialització. I això és imprescindible per facilitar una negociació que abordi d'una vegada el fons del conflicte polític amb l'Estat, la necessitat de donar resposta a la voluntat majoritària, sòlida, transversal de la ciutadania de Catalunya que vol decidir amb llibertat el futur del país. Catalunya serà el que la ciutadania decideixi, el que la gent vulgui. Per això la ciutadania de Catalunya ha de poder escollir entre un estat obsolet, que no respon a les necessitats de la ciutadania, com veiem, per exemple, cada dia, amb el nefast i inacceptable servei de Rodalies de Renfe. O una república catalana amb totes les eines per fer més fàcil la vida de la gent, amb tots els recursos per millorar la vida de tots i totes. Per això Catalunya tornarà a votar. És inevitable, perquè és la proposta més inclusiva, perquè és la proposta que genera més consens i perquè votant i oferint a la ciutadania la capacitat de decidir el futur del país és l'única manera de resoldre el conflicte amb l'Estat. Catalunya votarà. Ho farà més tard o més d'hora, en funció de la força que tinguem. Però ho farà. Ho farem. És una qüestió bàsica de democràcia. I mai, absolutament mai, hi renunciarem. Mai, absolutament mai, renunciaré a que la ciutadania de Catalunya pugui decidir lliurement, pacíficament i democràticament el futur del país. Per això ens hem manifestat històricament l'11 de setembre, per reivindicar el dret a decidir, per reivindicar la independència del país com l'eina necessària i imprescindible per millorar la vida de tota la ciutadania de Catalunya. Demà, com cada 11 de setembre, Catalunya tornarà a demostrar que som una nació amb tot el futur per endavant, que ens mou la recerca del benestar, el progrés i la prosperitat de la ciutadania, que ens identifiquem amb la pluralitat i la diversitat del país i que estem irrenunciablement compromesos en decidir democràticament el futur de Catalunya. Per això Catalunya tornarà a votar el seu futur i ho farà amb tota la il·lusió i tota l'alegria de qui està votant a favor d'un futur on tot, absolutament tot, és possible. Molt bona Diada Nacional a totes i a tots. Visca Catalunya i visca la llibertat.